Aquesta setmana a adolescents.cat estrenarem plató. Per tant, no l'ensenyem gaire. Tapeu, tapeu. Tapeu. Abre espatlles, Esther. Què més tindrem en el programa? Doncs us parlarem de que no us podeu deixar de llepar la cara pels russos. Després us expliquem que és una cosa molt trista, però és així. I d'un perfum molt especial, que segur que no el coneixeu. I més coses, no? Bueno, no us ho diré ara, ho heu de veure. Ai, però quin misteri de programa! I algú entrarà amb màscara, tindrem la màquina de la veritat i sortirà una cosa bastant... Para, perquè hi ha tant misteri que la gent no es podrà ni mirar. Hi ha coses marranot. De la màquina de la veritat. I ara ja... Veiem en el programa, perquè això... Qui fa la marra? No, que surt...